Evangeli de Lluc, capítol 17, versets de l'11 al 19. Els 10 leprosos. Mentre Jesús caminava cap a Jerusalem, vet aquí que passava per entre la Samària i la Galilea, al moment d'entrar a un poblet, hi van sortir al pas 10 leprosos. Drets, lluny estant, van alçar la veu dient: «Jesús, mestre, compadeix-te de nosaltres!» En veure'ls, els va dir: «Aneu i presenteu-vos als sacerdots». Mentre hi anaven, van quedar purificats. Un d'ells, en veure's guarit, va tornar enrere glorificant Déu amb veu alta i es deixà caure rostre en terra als peus de Jesús donant-li gràcies, i això que era samarità. Llavors Jesús va dir: «No han quedat nets tots 10? I els altres 9, on són? No han estat bons per tornar a donar gràcies a Déu llevat d'aquest estranger?» I va dir-li: «Aixeca't i vés-te'n. La teva fe t'ha salvat».